Ara plou, si feia un dia fantàstic. Ai, què fa olor de sucar, eh? No, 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 no! El meu ordinador ha petat. Kai, què fas? Tecleges en un ordinador invisible? Té síndrome d'abstinència digital. Sa. Que no tinc síndrome de no sé què! Bé, potser una mica. Esteu preparats per conèixer com és el dia a dia dels Beta? Les seves daily routines? Uau! Kai, la teva caravana és al·lucinant! Kai, estàs bé? Mira, Joana, no et puc ensenyar la meva daily routine perquè no tinc ordinador. Se'm va espatllar fa dues setmanes i des de llavors que intento arreglar-lo. Heu vist com està la Kai? Que la Kai és programadora, és gamer i ara no té ordinador. Mireu, jo no en tinc gaires, d'amics. Però si vosaltres sou amics seus de veritat, hi heu de fer alguna cosa. Però on és? Ah, és per mi! Qui toca el timbre? No, no, no obris, eh? La Joana és a Madagascar, relaxa't, nen. Estàs molt content de què has comprat? Són unes peces de segona mà per reparar l'ordinador. Si amb això no arrenca, ja ho puc deixar córrer. Però arrencarà. Ànims, Kai! Has vist l'últim directe? La Joana és a Madagascar. Increïble. Ho sé, ja s'hi pot quedar. No sé com s'ho fa. Estàs bé? Ha petat. Només connectar l'alimentació ha petat. No ho puc entendre. Ho sento, Kai. Això deu fer mal. Què ha sigut aquest soroll? Li ha petat l'ordinador. Un altre cop. Calcinat. Implosionat. Destruït. No hi ha res a fer, és una tragèdia. Segur que estàs bé? No. De veritat? On vas? Necessites... Per un paquet de galetes encara tinc pasta! Hem de fer alguna cosa, està fatal, eh? La Joana tenia raó. No diguis el seu nom! No, Grau, és que un moment, ho dic seriosament. No ens podem considerar amics de la Kai si no l'ajudem en un moment com aquest. Tens raó. Li hem d'aconseguir un ordinador nou, sigui com sigui. Però, a veure, ni comprem un altre i ja està, no deu ser tan car. Floppy, per cert, li podem comprar un ordinador nou a la Kai amb el que tenim al compte comú? Amb el que hi ha al compte comú no en teniu ni per comprar una calculadora científica. Igualment, el tros de màquina que tenia la Kai deu valer una pasta. Una pasta és un terme bastant precís en aquest cas, Jan. Doncs hem d'aconseguir aquesta pasta. La Kai ens necessita. A veure, jo estic estalviant per un sintetitzador modular. És que em flipen, o sigui, em flipen els sintetitzadors modulars. De fet, moltes nits abans d'anar a dormir em poso uns tutorials d'una penya de Kansas que té uns aparells muntats a casa que són al·lucinants, al·lucinants, allò... Grau, ets tan friqui. I quan portes estalviat? Doncs ara per ara com per comprar les piles de la calculadora científica. Jo us puc buscar algun bolo, però no prometo res. Nois, hem de buscar una feineta extra per aconseguir diners ràpidament. És l'única manera. Bona idea. D'acord, però no direm res a la Kai fins que tinguem els diners necessaris, eh? Per si no ho aconseguim. Per què em mireu així? Està bé, no li diré a ningú. O ho intentaré. Un moment!
Jo les mitges parts dels partits de bàsquet del meu poble feia d'animador. Puc preguntar si necessiten algú? Jo? La meva germana Bessona treballa en una pastisseria. Li preguntaré també. La seva germana Bessona? Kai, has vist el meu mòbil? Tot bé? Estic esperant una trucada important i... Kai, i estàs asseguda a sobre. Sí, Rosi? Ah, sí. Per avui. Quantes has dit? Ah. No, no. Sí, sí, cap problema. Pots comptar amb mi. Per aquesta tarda? Sí. Val, vinga. Adéu. Adéu. Ara em ve de gustar cupcakes. A tu no? Vaig a fer cupcakes. Sí, no. No, si no és problema, si no és problema del software, és que és problema del wifi. Ei, Lola. Sí, no, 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 no parlem amb vostè. Sí, ja sé que vostè no es diu Lola. Què fas? He trobat feina de teleoperador. La gent que té problemes amb el seu ordinador em truca i jo els ajudo. I tu? Tinc 2 hores per fer un catering de 100 cupcakes. Sé que és una mica just, però no podia dir que no. La Kai està d'un mut cada vegada més estrany. Sí! Sí, encara sóc amb vostè, sí. Ha provat de fer un reset? Vaja, que ja ho ha provat. Jo, bueno, ara estic fent això. Però si portes un mans lliures. Va, d'acord, t'ajudo, què he de fer? Sí, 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 a vostè també l'ajudo, sí. A veure, ha provat a endollar-lo? Doncs és un truc... No, no. 500 grams. Ara m'ho també. És un truc que sol funcionar, eh? Provi-ho. Però... d'endollar-lo, sí. Oh, fortíssim. I què va passar? Li va dir a la seva mare? No! Tela! Lola, Lola, m'estan explicant una història brutal. Però tu no havies de solucionar problemes informàtics. Sí, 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 sí. També. Però és que ara resulta que sóc un especialista del cor. Va! No! No! Amb la veïna del cinquè! Va, que gairebé ho tenim, això. Només falta el toc final. Boletes de colors! Hola, hola, amics! Ja ha arribat la vostra guina preferida! Tio, quines pintes! Doncs a mi em sembla més un esquirol que una guineu. Aquí la Lara, la guineu més animada! Guanyarem, guanyarem! Ho veus? És una guineu. Ostres, Jan, quina disfressa d'esquirol més xula. Ja us ho deia, jo. T'ajudo. No, jo puc sola. Va, Kai, anima't una mica, que alguna cosa em diu que la teva sort està a punt de canviar. Oi, nois? Ara resulta que ets pitonissa. Jan! Achí! Achí! La decoració està sobrevalorada. Estàs bé, eh? Sí, sí, crec... Em sembla que la Kai és al·lèrgica als esquirols. Però què és una guineu? Uf, flipant! Vés a saber quan fa que no renten aquesta disfressa. I deixes pèls per tot arreu. Jo només ho dic. Un moment. Sí, sí, sí! Per fi m'han contestat! Us he trobat un bolo in extremis per tocar en una festa d'aniversari. Què dius? Molt bé, Floppy! Però haureu de córrer i heu de ser allà en menys de mitja hora. Us envio l'adreça als mòbils. Per què tot ha de ser sempre a córrer cuita? Un bolo així de cop i volta? Sí, sí. Va, Kai, anima't, aixeca't, que un bolo segur que t'anima. Som-hi, som-hi. Vinga, va. Tira, tira. Let's go, Kai. Gràcies, tia. Sóc una crac. Estic molat, eh? Sí, l'has agafat ràpidament. Estic rebentada. Feia temps que no tocàvem en directe. Ja. Xe, tu a mi no te m'acostis, que encara estàs ple de pèls d'esquirol. I quan la gent no para de demanar-ne una altra, una altra... Però és que, a veure, tenim 3 cançons. Sort que t'has recordat de la cover d'Inazuma. Ja, però si en aquell moment no m'he quedat en blanc. Oh, ningú ho ha notat. No, ningú. No sé què estic cantant, no sé què estic fent. Sentia. Mola molt veure't contenta. Per què ho dius? Ah,
l'ordinador, ja no me'n recordava. Ho sento, tia, no volia treure el tema. Ja li podem dir, no? Floppy, hem aconseguit els diners? Esteu a punt, però encara no. A punt, per què? Sí? Concurs literari? No, no, sí, aquesta Lola sóc jo. Ah, doncs, moltes gràcies. He guanyat el concurs de relats on em volia presentar, però que no m'hi vaig presentar. Hem sigut nosaltres. Com? Esteu tarats, però que no era prou bo! Bueno, però el jurat del concurs no pensa el mateix, Lola. No, però és que... És veritat, els he agradat. Ai, guanyat! Hem guanyat, que l'hem escrit entre tots, aquests. No, ho he fet jo. Titis! El premi del concurs no és gaire alt, però sumat a tot el que hem guanyat entre tots, ja podem comprar l'ordinador nou per la Kai! Què? Un ordinador? Els teus col·legues han fet unes feinetes extres per aconseguir els diners. De veritat? Moltes gràcies! Oh, els cupcakes! Què vols de cupcakes? Va, jo! Vinga, va. Són tots del mateix gust? No. A veure. Va. Oh, Lola, a mi això m'encanta. No, jo els vaig provar i s'ha parat per gustos. Gràcies, estan comptats. Puc anar a la farina? Sóc una craca en quadrats. Va, jo doneu-me. Jo, a veure.